Aquell fou un temps de desventures i adversitats. Ni els cristians del nord, ni els sarraïns del sud s'atrevien a passar els límits de la barca. Molt bé, ben amb raó. El meu poble de Vilanensis deien que la terra de ningú estava maleïda. Havets de saber que els cavalls es desgavellaven dels nervis i feien caure llurs genets, només els criminals, els homes folls, els lladres escàpols, els leprosos, les meutes indomables i les bruixes brusaven trescar per aquells paratges ignots, que no tenien amo ni senyor.